fot un fet que pela. Avui és el primer dia al gimnàs, que, bueno, després d'aquest superparón de novembre i tal, estem ja a desembre, i, bueno, hem de començar al gimnàs ja, o sigui que vamos a ello. Vaig a veure que m'expliqui una miqueta com funciona això, que jo això del gimnàs no controlo. Hola, bon dia. Bon dia. He quedat amb la Regina. Sí, val, si vols passar, està baix al gimnàs. Gràcies. Regina, hola, bon dia. Què tal, Jordi? Com estàs? Preparat? Per l'entreno? Sí, sí. T'has comentat que m'expliquis una mica com van les màquines i tot això, que jo no tinc ni idea. Ok, la màquina funciona amb molt senzilla, amb uns comandaments molt gràfics, molt visualment, en els quals, per començar, farem un quick start, amb les cintes ficarà en marxa molt suaument i llavors, en comandament de velocitat, tu li demanaràs en quina velocitat vols que camini. Com a primera presa de contacte, acostumes a tindre una sensació una mica d'inestabilitat. Es passa. El treball mecànic de les cames varia en funció si tu corres en pla o corres en pendent. Aleshores, aquí tens els comandaments de pendent. En el teu entrenament per la ultra és molt probable que facis sèries en pla, però també hi haurà un treball d'esforç que pots perfectament fer-lo amb cinta, fent que la pendent sigui més o menys adaptada a lo que creus que arribaràs a fer. Abans d'introduir-nos en el treball muscular, podem fer 4 estiraments ben fets de cames. Un bon estirament pot estalviar-te moltes lesions. La posició estàndard per començar a fer un treball de cama general, sense focalitzar en cap muscle en concret. Peus separats, una mica més que l'amplada del teu cos. Els peus mantindran una relació de la mateixa alçada que els teus genolls. Quan vulguis, baixes. Abans d'arribar a aquest límit, tu podries frenar una miqueta perquè el ritme de la repetició sigui fluid. Som-hi. No arribaríem a bloquejar les articulacions, sempre ens esperaríem abans de i sempre flexionaríem fins abans de. Aquí normalment són sèries, no? Anar fent normalment, repetició d'escala. Normalment aquí treballem amb les màquines, amb el treball d'entrenament muscular, parlem de sèries i de repeticions. Molt bé.